El regidor del Partit Popular de Berga, Joan Antoni López Noguera, va ser increpat dijous passat en el transcurs de la sessió plenària ordinària del mes per uns 20 membres de la recentment creada plataforma d'afectats per la hipoteca i el capitalisme que, assabentats de la presentació per part del PP d'una moció perquè l'Ajuntament de Berga s'adherís al protocol d'execució per emprar desnonats amb risc d'exclusió social, van decidir mostrar el seu rebuig. Abans de la lectura de la moció, els membres de la PAH van entrar al ple i van desplegar una pancarta i repartir informació sobre el que titllen d'acció hipòcrita per part del PP. L'alcalde de Berga va avisar els membres de la plataforma i, finalment, al no aconseguir que callessin, van ser desallotjats per dos membres de la policia local. La moció del PP va quedar aprovada amb els vots a favor del PP, CiU i els tres regidors no adscrits. La CUP es va abstenir al voler afegir dues propostes més, que no van ser acceptades pel regidor del PP.